Ara us parlaré del primer dels nostres. Oriol, tu també ets dels nostres, però ell és més dels nostres, que és més d'aquí, eh? La seva és una llarga trajectòria. La veritat és que la seva trajectòria és molt llarga. Jo aquests dies he anat amb ell pel territori per veure la gent dels pobles i sèiem allí i començaven a dir bueno, que si és diputat al Congrés, senador, conseller comarcal, i això anava, o sigui que no s'ho faré tot, que era força llarg. El que sí que voldria és destacar-vos dues responsabilitats de les que he assumit i que em consta que amb ell l'omplen especialment d'orgull. És l'alcalde del seu poble, és l'alcalde de Montblanc i és el vicepresident de l'Associació de Municipis per la Independència. L'associació, de la mà de l'Assemblea Nacional de Catalunya i del moviment de consultes populars, ha contribuït de manera decisiva a l'augment de l'autoestima de tots nosaltres, de tots els catalans. Ens ha fet veure que no hem de viure la dependència de Catalunya com Catalunya vers l'estat espanyol com una maledicció davant de la qual ja no podem fer res. Ens ha fet veure que hi ha una altra possibilitat. Potser toca recordar ara, en aquest moment, que l'Assemblea Nacional va proposar als partits que incloguessin en els seus respectius programes electorals uns punts concrets de compromís amb el procés d'independència. Esquerra vam ser el primer partit que vam assumir íntegrament aquest compromís. Us vull presentar el cap de llista de Tarragona, un home que ha fet molt perquè la comunió d'interessos entre la societat i els partits polítics tingués conseqüències irreversibles pel futur de Catalunya. El Pep Andreu. Bona nit, ciutat de Tarragona. La passada diada va canviar el curs històric del nostre poble. El dia 10, els catalans i catalanes vam anar a dormir en un país sense horitzó i sense batec. I el dia 12 ens vam despertar en un país il·lusionat amb el seu horitzó de la independència i de ser un país lliure. I d'aquella manifestació que va convocar l'Assemblea Nacional de Catalunya i l'Associació de Municipis per la Independència, n'han sorgit les eleccions del diumenge que ve. I en aquestes eleccions, Esquerra Republicana de Catalunya hem anat recorrent totes les contrades i tots els endrets de la nostra demarcació, des del Delta a Prades, a les platges de Tarragona. I jo vull agrair en primer lloc, perquè ho tinc a fer, l'immens esforç que han posat molta gent d'Esquerra Republicana, molts militants i militantes que han recorregut aquests dies totes les comarques de la nostra demarcació. I també vull agrair, en aquests moments que sembla que tenim caliu, que el vent bufa favorablement i ens omple la vela, vull agrair a aquella gent com en Sergi de los Ríos que em va precedir en els moments difícils. En els moments difícils en què la vela no ajudava i que es tenia que remar amb la corrent en contra. Escolteu, en aquestes eleccions ens presentem per fer el que sempre ha fet Esquerra Republicana, per estar al davant, obrint sols de llibertat, portant l'estendard de la llibertat de la nostra pàtria, estant al davant en primera línia per seguir avançant dia a dia cap a un país lliure. I també a cops
ens tocarà segurament estar al costat del president de la Generalitat per fer pinya, per donar ombro, amb tota la fidelitat que ens correspon i ens caracteritza, si és per anar cap a un país lliure, cap a una Catalunya independent. I això que quedi claríssim. I Esquerra, que hem sapigut i hem donat fidelitat al president Pasqual Maragall i al president Montilla, perquè esperàvem i ens creiem que ens donarien un estatut que seria federalista, que hi hauríem respecte per la nostra llengua, per la nostra cultura i per la nostra gent, que després va acabar com el rosari de l'aurora. Però, escolteu, si el president diu i porta el vaixell cap a la independència, tindrà la fidelitat dels homes i dones d'Esquerra Republicana de Catalunya. No en dubteu. I a cop signem que està enrere, al darrere de tots, perquè quan aquest camí cap a la independència es posi costerut i ple de rocs, quan sigui difícil avançar, quan hi hagin situacions que facin plantejar a una part de la societat, a una part del Parlament, dient que això d'aquí ara no és el moment, no és l'ocasió, que ho tenim que posposar en el temps, que tenim que arribar a un arranjament, està allà al darrere donant pit com una falca per dir que després de la manifestació de la Diada cap camí sinó el d'avançar amb seriositat, amb rigor, amb valentia cap a la independència és possible, que no podem tirar enrere. I escolteu, tenim certs temors, per això volem que ens dongueu un gran recolzament a la gent d'Esquerra Republicana de Catalunya. Tenim temors de que no passi el que ens ha passat molts cops en aquest país durant aquesta transició. Per això nosaltres reclamem aquest conjunt de diputats que sigui un reflex, que tornem a ser allò que en els temps gloriosos ferms d'Esquerra Republicana vam aconseguir a la nostra demarcació. Dic i repeteixo que en aquest caliu que tenim, amb l'impuls que hem sentit aquests dies, tenim que treballar tots fins al diumenge per veure si podem recuperar aquells tres diputats que vam tindre en anteriors eleccions a la nostra demarcació. Escolteu, nosaltres en aquest procés demanem una Catalunya lliure i demanem la Catalunya lliure perquè volem una Catalunya justa. Volem una Catalunya independent perquè s'acabi amb l'expoli en què podríem fer front a tota la despesa sanitària i d'educació, que són aquests dos pilars bàsics que mai renunciarem al republicanisme. Volem una Catalunya lliure per poder garantir una sanitat per tothom, de que no hi hagin plantes d'hospitals tancats perquè els quiròfons treballin. La volem perquè hi hagi un ensenyament igual com quan el Pep Bargalló o la Marta Cid eren consellers d'ensenyament de la Generalitat de Catalunya. En la sisena hora, i amb les aules que no estiguessin amuntegats els infants d'aquest país. Volem una Catalunya en què hi hagi justícia social i que ningú quedi marginat del progrés. Volem una Catalunya que tothom s'hi senti exclòs. Volem una Catalunya en què tothom, tots i totes, hi tinguin el seu lloc. I no prometem en absolut
que amb la independència acabarem l'endemà amb tots els problemes. No és cert. Volem una Catalunya que sabem que a partir del dia de la independència tindrem que treballar i molt, que aquest esperit de la superació del treball, que aquest esperit de tirar endavant cada dia amb l'esforç, que aquest esperit que ha construït la Catalunya moderna pugui tornar a florir i puguem sortir d'aquesta Catalunya que avui està frustrada amb la desesperació i amb la desesperança per fer un país ric que pugui repartir amb tots els seus fills i tots els seus germans la riquesa que podem generar. Per això no volem estar sota el regne d'Espanya que ens està aplicant cada dia, cada mes, cada any, un espoli que no té precedents a les nacions civilitzades. Escolteu, si aquests dies que ens falten segueix el caliu que tots hem sentit en totes les viles, pobles i ciutats, ni estic segur que tindrem un gran resultat, ni estic segur que aconseguirem treure una gran representació. I aquest cop que ens presentem com aquells moments que sabem que fem història, Esquerra Republicana no tan sols torna i sap retrobar la unitat dintre d'ells, sinó que en aquests moments històrics Esquerra Republicana sap posar la pàtria, la nació, per davant del partit, i això d'aquí ni estic segur que serà l'ideari que guiarà la nova Esquerra d'Oriol Junqueras, la Marta Rovira i darrere seu tots plegats. Mireu, jo de jove m'explicaven a casa que l'any 31 els meus oncles, quan passejaven en la campanya aquella que ens va portar la República, que en aquestes nostres contrades, abans de que parlés per tancar l'acte el Macià, pujava a l'escenari amb Ventura Gassol. I amb Ventura Gassol recitava per tots les tombes flumejants. Deixeu-me fer aquest gest amb honor a tots els que ens han precedit. Fou una pàtria. Va morir tan vella que mai ningú la gosar enterrar. Damunt de cada tomba un raig d'estrella, sota de cada estrella un català. Tan a la vora de la mar dormia aquella son tan dolça de la mort que les sirenes dia i nit oïa com li anaven desvetllant el cor. Un dia es feu una claror d'albada i des del fons de la tomba més glaçada fermí una veu novella al cant dels cants. Foc nou, baixa del cel i torna a prendre. Ja ha sonat l'hora d'esventar la cendra, o pàtria de les tombes flamejades.